Barcelona ja està a punt per la temporada d'estiu que s'activarà el proper 1 de juny i fins al 30 de setembre. En aquesta campanya, l'Ajuntament de la ciutat posarà especial èmfasi en la seguretat i el civisme. Per aquest motiu es mobilitzaran 90 agents de la Guàrdia Urbana, 17 més que l'any passat, que patrullaran conjuntament amb els Mossos d'Esquadra per les diferents platges, des de les 10 del matí fins a les 8 del vespre. La prioritat, evitar els furts, els robatoris amb violència i les estrebades a peu de sorra. Gràcies a la feina conjunta de l'operatiu de platges i dels Mossos d'Esquadra, els fets delictius a les platges l'any passat es van reduir en un 15% i les denúncies per activitats no autoritzades van augmentar en un 300%. A banda de les platges, també hi haurà més agents repartits per les zones d'oci nocturn, on es revisarà l'aforament dels locals i s'augmentaran els controls d'alcohol i drogues. Un dels principals reptes tornarà a ser la lluita contra els centres de distribució de llaunes als carrers i la reducció dels nivells de soroll. Des de les administracions farem tot aquest esforç perquè això, aquest estiu, es pugui desenvolupar amb la màxima normalitat, però sempre, i una vegada més, apel·lem a la corresponsabilitat dels ciutadans. Sense el seu ajut, sense la seva col·laboració, és difícil que assolim aquests nivells de seguretat, aquests nivells de netedat que la ciutat requereix. En motiu de la temporada alta de turisme, també s'afegiran 75 equips més de neteja a la part central de la ciutat i s'habilitaran dispositius especials per a la revetlla de Sant Joan, el sònar o les festes de la Mercè.